Avui s'ha inaugurat una exposició ben original. Són 200 obres pintades amb la boca o amb el peu de pintors de 36 països. Enguany celebren 60 anys com a associació. Quants artistes hi participen, Jordi? Bona nit, Pol. Doncs participen fins a 100 artistes dels 5 continents en aquesta trobada mundial que es pot veure aquí a les Reials Drassanes de Barcelona fins al dia 18 d'abril. Hem vist tècniques impressionistes, també abstractes i també figuratives en algunes d'aquestes joies d'art que han creat aquests artistes. Algun dels creadors que aquí participen té unes obres molt cotitzades a nivell internacional. El que està clar és que l'art aquí es demostra que no té cap tipus de barrera. Cuando pinto me siento libre de mi discapacidad, me siento libre de las limitaciones que te ofrece un cuerpo sin brazos y con piernas muy cortas. O sea, realmente me da la libertad que me da tanta libertad que me olvido de mí mismo y me olvido de las dificultades que tengo para hacer algunas cosas. No es pintar solamente, es dar gana de vivir. Es lo importante. Todo aquel que quiera ver talento,